deixem el futbol i ara comencem a parlar del poliesportiu i ho fem sobretot, sobretot centrat en el futbol americà. I és que aquest cap de setmana es va viure una d'aquelles jornades tan especials amb protagonisme dels Badalona Dracs. Per començar, donem la benvinguda al convidat d'avui. Abans hem dit Ferran Llinàs i Marc Pinya. Marc, al final t'has quedat tu sol. Molt bona nit. Molt bona nit. T'ha deixat. En Ferran t'ha deixat. M'ha abandonat. Ferran, molt bona nit. Bona nit, Toni. Primer de tot, Marc, venim d'aquesta competició europea. Ara en parlarem d'aquest partit contra els Frankfurt, que no es va poder guanyar, però amb quines sensacions es torna d'un partit com aquest? Home, sensacions molt bones perquè al final són la classe de partits que esperem durant tota la temporada. Viatgem a fora, partit important, també ambient molt diferent i sempre està bé jugar amb camps plens fins amunt i bueno, jugar amb gent que realment és professional i que cobra per això. Ferran, anem a analitzar el partit, anem a veure la crònica del partit, com va anar? Força bé, tenint en compte que els Dracs, evidentment, és un equip inferior en el sentit pressupostari a aquests Frankfurt Univers, un equip que està dissenyat per guanyar la Lliga Alemana. El primer quart, per això, els Dracs ho van fer força bé, perquè aquest touchdown que esteu veient ara era l'única anotació que aconseguien els alemanys en tot el període. Per tant, els Dracs, que reaccionaven ben defensa, això sí, el segon quart va posar una mica els peus a terra als badalonins perquè van marcar 4 touchdowns els alemanys. Realment tenen molts més recursos, ho veiem aquí tant en carrera com en passada. Tot i que els Dracs els van forçar en moltes ocasions a fer passades llargues perquè realment no podien avançar llardes, però ara veiem aquest jugador, el número 28, que realment en va fer un parell de seguits com aquest, que creua gairebé tot el camp i on es veu que físicament també els jugadors alemanys són molt més forts, tècnicament més perfeccionats. Hem d'explicar que aquests equips, normalment, si nosaltres tenim 3-4 americans, ells en tenen de 8 a 10 i realment el nivell i el nivell salarial, evidentment, que cobren tots aquests jugadors ja de caire professional. Els Dracs, per això, van seguir treballant, no van poder frenar en aquest segon quart aquests touchdowns dels Frankfurt, però a la segona part van aixecar el cap, realment, van tornar a frenar molt la línia ofensiva dels alemanys i van aconseguir que no anotessin gaires més touchdowns en tot el partit. Després, més tard, veurem el touchdown dels Dracs, que va acabar de tancar aquest marcador, i amb aquest 49-7, evidentment, queden eliminats, i els Frankfurt, que jugaran la final contra els Amsterdam Crusaders. Marc, molts minuts de joc igualat, però opcions de competir per la victòria en vau tenir, o en vau sentir que en teníeu? Nosaltres, en el primer moment, quan vam sortir al camp, la nostra opció era competir tot el partit. És a dir, no vam anar allà en cap moment a perdre ni a buscar un empat, simplement anàvem a buscar la victòria. Vam començar bastant bé, els primers drives les coses funcionaven, els vam parar en defensa. Al segon quart vam tenir algunes dificultats i vam perdre un parell de pilotes que ens van fer voltar molt el marcador. Però bueno, durant tota la segona meitat vam sortir a fer el nostre partit, que era intentar posar les màximes dificultats possibles i jugar el nostre joc. I la veritat és que, bueno, tot i el resultat, vam aconseguir el nostre objectiu, que era estar competint i fer les coses el millor possible de cara a la resta de temporada. Aquesta és l'opinió de Marc Pinya. Anem a escoltar altres protagonistes d'aquest partit. Tenen el pressupost més alt de la GFL, de la Lliga Alemanya, i han fet un equip per guanyar la Lliga Alemanya, ja ho vam dir. I la veritat és que és un coco dur. Però, tot i això, hem fet un molt bon partit, jo crec. Els hem aturat moltes vegades, ens han anotat en big plays, en jugades molt llargues. El 28 ens ha fet un traje en 2 o 3 jugades, retorns de punt per touchdown, intercepcions que els deixaven a punt de tornar a anotar, errors de placatge també, és normal, són un equip molt físic, nosaltres a mesura que anàvem passant els minuts el físic anava cap a baix i fallàvem, no arribàvem al placatge o quan arribàvem tard o arribàvem fèiem el contacte i no aconseguíem fixar i tirar-lo a terra i es nota la diferència física. No? Els partits d'Europa són molt atractius perquè és com un plus de nivell, o sigui, normalment la nostra lliga està molt justeta i quan vas a fora d'Europa es nota. Aquí ho podíem veure, un estadi a rebentar, tot i que les condicions atmosfèriques eren bastant dolentes. Hem tingut la primera part que ha plogut moltíssim, sobretot jo he patit molt, perquè nosaltres que fem un joc molt de passe, la pilota és bueno, rellisca moltíssim, però no, és un molt bon partit per jugar, es pateix dins també,
Pero bueno, es un repte y yo creo que es muy maco. El premio en la defensa ha sido parar muchos con tres y fuera. Eso es un premio que es muy importante, como si fuese un touchdown. Pero en sí, en el marcador se ve también el touchdown, que es muy importante también. A positivo, pues mira, haber jugat en aquest estadi que tu has vist, com tot, o sigui, ple a vessar a l'espectacle, i la llàstima que els àrbitres es vagin espaiat tot perquè haguessin tingut un altre resultat, o sigui, un més ample, però per dos equips. No podíem anotar més, però no ha pogut ser. És un equip molt, molt, molt fort, molt potent, que quan han posat la maquinària i a més anaven a favor d'ells, ho han demostrat i bueno, després ja els nostres jugadors pues, també s'han rendit a la evidència. No? Ara, mentre anem xerrant, anirem veient jugades que es van produir durant el partit, no només les que hem vist a la crònica, sinó també jugades de defensa, intercepcions, que deia abans el Xus, també molt bona feina en defensa i també molts primers downs anotats, Marc. Vull dir que, a pesar d'aquesta gran diferència d'equips, a pesar de la frustració de no haver pogut aconseguir la victòria, sortiu satisfets d'aquest partit? Sí, realment, sortim molt satisfets perquè el nostre objectiu és el que dèiem, era competir, volíem també intentar anotar, vull dir, no anar-nos amb un marcador a zero, i la veritat és que sí, en atac es van aconseguir primers downs, vam intentar fer el nostre joc, les coses van sortir prou bé, i amb el resultat potser, però sí que amb els objectius que nosaltres havíem plantejat per allà sí que estem prou satisfets. I una altra vegada demostrant que la part defensiva en guany dels Dracs és una arma letal. Bueno, hem tingut bastants canvis respecte a l'any passat, però sí que hi ha un mateix nucli que ens hem mantingut i bueno, també és cert que teníem bastant estudiat el rival, en aquest aspecte el Xus va fer bona feina i bueno, a base de mirar vídeos, a base d'entrenar i de fer una bona feina, vam aturar els contraris dintre del que estan les nostres possibilitats. Va arribar un moment que, com deia abans el Xus, a nivell físic es nota, és a dir, són gent que cobren i que estan entrenats per això, i nosaltres pues, hem de compaginar amb altres coses, però bueno, satisfets. Ara posem un punt i a part a l'entrevista, diguéssim, deixem el partit i ens anem a parlar de tot el que suposa aquest viatge a Frankfurt, un viatge que va començar a les 7 del matí a Barcelona, que allà comença tot, aquí ja ho estem veient, ben d'hora sortiu, Marc, cap allà, un desplaçament com aquest que anirem veient, ajuda tant a fer equip com sembla o és un desplaçament més igual que els que es fan a la Lliga Estatal? Home, és diferent, sempre té un caliu especial, saps? Ens juntem tots, vulguis que no, el vol surt a les 7, però nosaltres ens hem d'aixecar a les 3 i mitja, 4, anar fins allà, anem tots amb l'autobús, i bueno, un cop hi ha l'avió, pues, vulguis que no, amb 35 persones, 40, es fa bona feina. Home, 35 persones, 40 i jugadors de futbol americà, dalt de l'avió havia sí, de ser un xou. Sí, sí. El xou va començar ja a l'aire, no? Un espectacle. Llavors s'arriba a Frankfurt, arribem a Frankfurt i tot el que envolta aquest partit, Ferran, suposo que és extraordinari, no? N'anirem parlant, però comencem sobretot parlant de números, del que significa aquesta final. Perquè ens fem una idea, l'equip alemany va gastar per organitzar aquest partit, ens van dir que al voltant entre 60.000 i 70.000 euros, que és el pressupost que té anual els Badalona Dracs. Ho vam veure, com deia en Marc, es veien el terreny de joc amb el nivell dels jugadors i el fet que cobren, ho veiem ara en els exteriors de l'estadi. No? Vam arribar i ja estava ple de gent, semblava que el partit ja havia començat i encara faltaven dues hores, i inflables, amb recursos, també a nivell televisiu, no? Nosaltres érem tan humils com els Dracs, podríem dir, es podia equiparar, i realment una cobertura molt gran, on les jugades es reproduïen en el moment, en el videomarcador, hi havia zones VIPs, o sigui, realment un desplegament molt gran, molt bèstia, i que marca una mica les diferències entre una lliga i l'altra, no? La primera lliga europea en futbol americà, que és l'alemana, i nosaltres, que estem uns quants esglaons una mica més avall, evidentment no en l'últim lloc, però és molt diferent, no? Uns Dracs que viatgen el mateix dia que juguen, i aquí ja ho estem veient, tan bon punt arribeu, us en aneu ja dintre el camp, diguéssim. I veiem una imatge molt curiosa, que és com els aficionats us reben amb aplaudiments, també. Sí, sí, la veritat és que va ser una bona rebuda. Nosaltres arribem allà i, bueno, al principi no sabíem ben bé què esperar. Vam veure que estava ple des de que vam arribar, que era dues o tres hores abans del partit. I sí, la gent estava molt animada, amb moltes ganes de passar una bona estona.
i ens van rebre com si fóssim quasi locals. La veritat és que van tenir molt bona rebuda i això va ajudar també a sortir animats a jugar. Que a més arribeu i dues hores abans, Ferran, ja hi comença ben vient a fora de l'estadi, dues hores abans de començar el partit. Sí, ja vam començar a veure que a part de l'inflable hi havia, com veieu aquí les imatges, hi havia controls de seguretat exhaustius, com pot passar en qualsevol estadi de futbol aquí a l'estat, que a més ja hi havia gent menjant, que hi havia gent bevent, evidentment, amb molta cervesa per tot arreu. Veiem aquí gent ja venent merchandising, fins i tot amb la samarreta dels Barcelona Dragons. Curiós, perquè els Univers són els hereus dels mítics Galaxy, i ells pensaven una mica que els Dracs haurien ser els hereus dels Dragons, tot i que ja existien d'abans. Com veieu, molt ambient, la gent amb moltes ganes de veure futbol, i ho demostra que va ploure molt, i tot i així les grades estaven plenes de gom a gom. 5.012 espectadors que van vindre a aquest partit. Marc, per què hi ha tanta afició al nord d'Europa al futbol americà comparat, per exemple, amb la que tenim aquí? Home, un motiu dels principals és que la lliga alemana porta més, va començar abans que l'espanyola, però a part també influeix molt el tema de pressupost dels equips, en aquest cas els patrocinadors. És a dir, contra més inversió hi ha, després també els resultats són diferents. És a dir, quan un jugador es pot dedicar únic exclusivament a jugar, no és el mateix que quan ha de compaginar amb feines i amb altres coses. I les imatges que ara estàvem veient aquí són senzillament espectaculars. L'ambient que es veu en el camp era increïble. Però nosaltres ara canviem, parlem d'una altra cosa, Ferran, perquè resulta que hi va haver una part d'aquesta afició que hi havia a l'estadi que anima el Badalona o que anima els Badalona Dracs en tot moment. Què va passar aquí? Vam començar a sentir crits de Badalona, Badalona, i resulta que hi havia una pancarta gegant que posava Welcome Drew, no? I vam pensar, deu ser un jugador d'ells. No, no, era el nostre Drew Clausen, el nostre jugador, que va estar jugant a Alemanya i el seu equip va decidir venir per donar suport als Dracs i, per tant, a la grada ja no érem tan minoria perquè hi havia un bon conjunt d'alemanys animant. A part de Drew Clausen, teníem altres sorpreses que ara us aniré explicant, també. Hi havia el que dèiem, això de Drew Clausen. Anem a veure les imatges perquè es veu precisament aquí el Welcome Home Drew, però a més, Marc, hi ha una altra sorpresa que ens arriba, que arriba de cop i volta just abans de començar el partit, una altra aportació, a veure si el coneixem, és aquest que estem veient aquí a les imatges. Ferran, t'hi acostes a poc, i carai, és Curtis Cannon, Marc, que us ve a donar un dels import, un dels estrangers de la temporada passada, que us ve a donar aquí, no sé, us ve a fer l'últim suport, o què passa aquí? Doncs sí, la veritat va ser una sorpresa molt bona, perquè al final és el que dèiem, l'avantatge de ser un equip espanyol i a diferència d'altres llocs tant per pressupost, aquí fem molta família, i tot i que el Curtis aquest any ja no juga amb nosaltres, però bueno, ell va venir a ser un mes de la família, a recolzar-nos, i la veritat és que va estar tot el partit a donant suport des de la banda i ajudant en la mida de tot el que era possible. I a més aquí el veiem a les imatges també participant de l'escalfament vostre. Realment és, suposo que ara és el que comentaves, no? El fet de formar una família al voltant dels Dracs és molt important encertar amb els imports. En aquest cas, amb el de Curtis, es va encertar les temporades que va estar aquí i mostra és que us ve a veure a Frankfurt. No? Sí, la veritat és que a part de com a professional, vull dir, és una persona excepcional, seguim mantenint el contacte la majoria de jugadors amb ell i bueno, va venir a donar-nos suport i és algo que nosaltres agraïm, perquè vulguis que no, és un desplaçament, ell jugava el dia següent també, i sempre anima a tenir aficionats de veritat al teu equip i gent amb la que has compartit vestuari que al final uneix molt. O sigui que el Curtis està jugant a Alemanya ara mateix. El Curtis està jugant a Alemanya. En una d'aquestes lligues que dèiem top d'Europa. Sí. Déu-n'hi-do. Nosaltres ara canviem, deixem en Curtis Cannon i el que anem a fer és a veure una altra d'aquestes imatges senzillament espectaculars que va donar aquest viatge a Frankfurt, que és la presentació de l'equip local. Aquí ho veiem perquè quan veus això, Marc, realment suposo que el que busca és impressionar l'equip rival, no? Una presentació així, com la que ara veurem. Passa això? Quan esteu allà i veieu aquesta sortida espectacular, us entra aquesta impressió? Home, el primer cop que la veu sí que impressiona. Nosaltres ja vam estar l'any passat a Alemanya també, vam tenir un partit de l'estil similar. Fan molt, molt show, molt espectacle, molt com als Estats Units. Posen a la sortida, el fum, focs artificials, vull dir, és tot molt espectacular. L'avantatge és que nosaltres ja tenim una mica d'experiència en aquestes competicions i ja no vas amb els nervis del novell, del que va per primer cop. Però sí que és veritat que impressiona i a més són gent que són grans, són gent que treballa al gimnàs
i aleshores veure tot l'escenari aquest que fan és espectacular, i més la grada també que anima i que empuja és molt espectacular. Ferran, suposo que estan aquí en aquest moment, en Marc ho viu amb la tensió d'estar sobre la gespa, però l'aficionat, el que es queda a la graderia per veure això, també deu ser un plaer, no?, poder veure futbol americà així. És una indicació clara de quina lliga estem disputant, no? Amb qui s'està jugant realment un espectacle, que és l'entrada. Per ell sempre és molt important. Recordem que a la final que vam jugar últim a Kiel va arribar la pilota amb un helicòpter, en aquest cas, aquest supercasc gegant on sortien tots els jugadors. Focs artificials hem vist a l'inici, però també a cada anotació dels alemanys, Toni, cada vegada que anotaven es llançaven petards i per tant era tot un espectacle, tot un show i, com bé diu en Marc, molt, molt americà, no? Molt el que es fa als Estats Units. I ara, Marc, el que sí que toca és tanquem l'apartat europeu i ara toca centrar-se en la Lliga, perquè la competició, recordem, no ha acabat, ara entra en aquest play-off final. Sí que és veritat que hem parlat moltes vegades que ha sigut una Lliga plàcida pels Dracs. Això pot passar factura en aquest play-off, aquesta placidesa que hi ha hagut durant la temporada regular, o per contra sabeu que és una altra història? Home, els play-offs sempre són una altra història i el partit aquest d'Alemanya ens ha anat molt bé, perquè realment et fa competir al màxim nivell i et fa estar a punt per partits importants com els que venen ara, que són la semifinal amb Reus i, en cas d'una possible final, a l'altre competidor que arribi. Per tant, jo crec que els play-offs són una cosa totalment diferent, però anem amb confiança, estem treballant bé, les coses estan sortint i, si tot va bé, hauria de funcionar tot. I ara nosaltres deixem un moment el futbol americà i ens n'anem a parlar d'altres apartats del poliesportiu, Ferran, perquè la motonàutica ha tingut també paper protagonista a la nostra ciutat aquest cap de setmana. Campionat Europa de motonàutica. La motonàutica, són, ara veieu les imatges, aquestes lanxes tan potents, 400 cavalls de potència, Toni, de 140 a 150 km hora, alguns més, i realment tot un privilegi per tot el que es va costar el litoral badaloní. Ja vam viure un mundial de motonàutica aquí, ara ve l'europeu. Aquest europeu és classificar-se de cara al mundial que es farà aquest any a Itàlia, al llac de Como, i per tant la gent venia aquí a puntuar, i en realitat la majoria de guanyadors, tot i que Itàlia és un dels països potser més forts, van ser espanyols. Quatre categories: Izquierdo i Pereira en categoria Promotion, en Rubén Ruiz amb el Boat Production, Bóveda i Pampín en el Class 2, i finalment en Javi Bracho en la classe S1. El que no hi va poder estar va ser en David Burgos, és un badaloní de Lloreda que ja participa en aquest tipus de campionat, va trencar motor, és molt car arreglar-ho i triga molt de temps, i per tant no va poder ser. Tot i així, un gran cap de setmana de regates, un espectacle impressionant, sobretot visualment i també pel fort soroll que fan aquests motors, i el que impressiona veure aquests pilots que són capaços de conduir aquestes barques, tot i que hi hagi una mica de vent, que en va haver, que va retrasar una mica la segona regata que s'havia de celebrar diumenge, però al final es va poder fer, i per tant un campionat d'Europa molt bo que s'ha tornat a organitzar aquí a Badalona. El entrenamiento en motonáutica es un poco difícil, porque la ola que hoy está aquí mañana no está, y el viento que tiene hace 5 minutos no está. Hay que salir, probar los equipos, que los barcos no fallen, y luego ya adaptarte al mar que hay en ese momento, ¿no? Por eso la motonáutica es un deporte tan maravilloso para nosotros, porque siempre tienes que improvisar, ¿no? Tenemos embarcaciones a casi 8 metros, a 1.000 kilos, y anem a 140, 150 kilómetros por hora sobre las onadas. Claro, es... De veure és molt espectacular, des de la platja, des d'aquí del pont de petroli, la gent gaudeix d'aquestes coses. I és una categoria perillosa i divertida. I també aquest cap de setmana s'ha celebrat el torneig de pàdel al Tennis Club Badalona, que organitza normalment al voltant de les festes de maig, un torneig que fa evidenciar cada vegada més el pàdel. Ho dèiem en setmanes anteriors, també amb tornejos que començaven en altres clubs de la ciutat, està més present, tant que fa que els clubs de tenis sobrevisquin ara gràcies a tenir pàdel, tenint en compte que d'una pista de tenis es pot passar a fer-ne 3 de pàdel, i evidentment ara és un sector que està en creixement i que cada vegada aporta més gent que es vol apuntar als clubs, com aquest, el cas del club de tenis, per jugar a pàdel. Va haver-hi molt bona participació. El tenis club, gràcies a aquest tipus de torneig, aconsegueix grans patrocinadors per seguir aguantant el club, i la gent satisfeta, perquè hi havia 10 categories, gairebé abarcava tot tipus de perfil, des dels semiprofessionals a la gent més amateur que va poder participar en aquest torneig de pàdel. Toni. Molt bé, amb el pàdel nosaltres posem el punt i final a l'apartat de poliesportiu d'avui. Abans, però, Marc, dèiem, molt bon partit davant dels Frankfurt Galaxy, aquesta temporada quasi perfecta, de moment perfecta, regular, falten encara els play-offs. És possible mantenir aquest nivell de competició
l'any vinent? És a dir, hi ha una bona base feta per poder continuar aquest, aquest nivell de competició? Realment és que aquest any les coses estan sortint molt bé? Bueno, aquest any les coses estan sortint molt bé, però també és cert que la gran base de jugadors que tenim, som jugadors relativament joves, ens movem la base entre uns 22 i 25 anys, per tant, si segueix treballant bé, les lesions ho permeten i la gent segueix jugant, jo crec que tenim 3 o 4 anys en els quals es pot esperar molt bons resultats, fent algun petit fitxatge, però... Que així sigui, doncs. Així sigui. Que així sigui. Marc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Que vagi molt bé ara aquest tram final, ara pel títol de Lliga. Ferran, que vagi molt bé. Tots dos ara a reposar una miqueta, perquè suposo que la tornada a Frankfurt ha sigut dura. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ara a reposar una miqueta. Nosaltres el que fem és canviar, deixem el poliesportiu, ens n'anem a parlar del Joventut.